Tira el dau aquí. Va, comença tu. Tira el dau. Molt bé, vinga, quin qual ha sortit? Coc. Doncs què hem de fer? Aquest. Molt bé. Vinga. Treballa cistella, El papa. cistell, molt bé. Ara tira la mama. Sí. Sí, a veure quin color li surt a la mama. I a veure. El verd. Sí. Aquest? Molt bé. Aquest. Molt bé. El cistell? Vinga. Aquest. No, una. Vinga. Ara tira l'enjant. A veure. Quin hem d'agafar? Aquest. Molt bé. El cistell. Ara, la mama. Espera. Aquest. Què hem de fer? Podem agafar la que vulguis. Quina vols agafar? No. Aquest? Vinga, doncs cap a dins. Molt bé. Ara tira Mama. la mama enjant. Sant. Tira el dau. Met. Un. La poma, molt bé. Aquest. Després, si surt el dau, Para mama. a la mama. No. Aquest. Una. Una mama. Vinga. Tira Ara, mama. la mama tira ara, ja no sé qui li toca tirar. Guarda la pera, al cistell. Vinga, i tira enjant. Papa. No, el papa no juga. Tira el dau aquí. Telèfon igual. Sí, vinga, tira el dau aquí. Roc. Sí. Molt bé! Ja hem acabat tot un arbre. Vinga, el guardem. Ara tira la mama. Tira mama. Oh. Pipi va menjar. Ai, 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 que ve el piu-piu. Ai, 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 que ve... Pomes. Es vol menjar les pomes. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Quantes pomes que es vol menjar? Vinga, tira el dau. Amau. Vaya mama. Roc. Oh! El groc no pot ser perquè ja estan guardades totes al cistell. Un tutetón. Estan totes aquí. Vinga, tira tu. Roc. No podem fer res. Perquè fures. Mami. Sí. Molt bé. Aquest. Una. Una. Molt bé. Vinga. Ja, mama. No, en Jan. Vinga, que en Jan ha estat molt. Pipi va menjar pomes. El piu-piu que es vol menjar les pomes. Gateres. Papi piu. Sí. Mira, Ai, tens. I ai. quina vols posar al cistell? Pots triar la que tu vulguis. I dos. La que tu vulguis. Sí, Un dos i cistells. Un de veritat i un al dau. Però has de triar una fruita i posar-la al cistell. Aquesta? Vale, vinga. Tira-la. Pipi va menjar pomes. Es vol menjar. Tot té quatres. Totes aquestes pomes es vol menjar el piu-piu? Sí. Vinga, va, tira el dau. A veure quina poma recollim. Sí. Molt bé! Molt bé! Ho tenim grocs. No tenim grocs. Aquí Estan totes guardats, els grocs. Vale, doncs vinga, tira tu. Camarades. Ja estan totes guardades. Sí. El pipi va menjar pomes. Un tot té rates. Ho tenim net. No tenim verd tampoc. M'agrada Estan totes guardades aquí, les verdes. Què, vols acabar la partida? I té El cistell. dos. Dos cistells, un al dau i un allà per guardar les fruites, molt bé. Quina fruita vols posar al cistell? Això? Molt bé. Tira la mama? Sí. Llavors ho tenim. No en tenim de groc, perquè ja està guardat, molt bé. Paella. Vinga. Ho tenim groc. Ostres. Tenim groc.
Però... Quin desastre, Jan. Les peres ja estan collides. Mami, el pipí ho ha menjat un totes. Se les menjarà totes, aquest piu-piu. No. No, home, no, has de tirar el dau. Tira'l aquí dins. El Uf. pipí ha menjat Ai, ai, ai. un tos. Aquest piu-piu. Què ha sortit? Quin gos? Mau. Dos. Només una. Més. No. Vinga, tira en Jan ara. No tenim més. No el tenim bé. De bolores. No. No, home. No. No fem És de color verd. trampes. És de color verd. No. No, home. Bolores Pues no. aquí. Estan guardades aquí. Vinga, tornem a tirar el dau. Tira, mami. Molt bé. Molt bé. Vinga, ara en Jan. Això pipí ho menja pum. Què fas? És el piu-piu que hem de moure. La poma deixa-la aquí. Que no vols que se la mengi, el piu-piu? Sí. Bueno, però potser se la menjarà, no ho sabem. Vinga. Molt bé! Un altre arbre. Molt bé. Mira, ja només en falta una. Tu A no. veure si surt el color vermell. O el cistell. O el cistell. O a veure si se la menja el piu-piu. Mau. No tenim mau. No el tenim blau. Vinga, a veure, tira tu, a veure si tens més sort que la mama. Fíjate. Molt bé, perquè pots agafar la que Molt vulguis. bé. Molt bé. Ai, pobre ocellet, s'ha quedat sense pomes, perquè ens els hem quedat totes nosaltres. Li vols donar l'ocellet? Li vols donar? Vinga, que se'l menja una mica. Piu, piu, piu. A veure com es menja l'ocellet la poma. Sí. Dona-li, Mama. dona. La mama també li dona l'ocellet, ja li pots donar, va. Pipiu. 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 Li has de treure la pell.